Sara. Sí, si quieres comienzo contextualizando un poco y presentando y así damos un minutillo al resto de gente, si te parece. Sí. Vale, pues bueno, queríamos contar un poco de dónde nace esta iniciativa de crear estas cápsulas informativas, y es porque este año ha salido el Plan Comarcal por la Diversidad Sexual y de Género y que además comparte líneas estratégicas con el Plan de Igualdad de Castilla-Platja d'Aro. Los dos planes surgen por la necesidad de paliar discriminaciones, exclusiones y violencias que se derivan del sistema sexo-género, ¿no? Entonces, ambos comparten que tiene un eje importante que es el de derecho a la salud y, bueno, pues para trabajar en este eje, tal y como especifica el documento, que explica que la mayoría de las desigualdades en el ámbito de la salud están relacionadas con la falta de conocimiento por parte de los profesionales sanitarios y los profesionales de la UAC, que también están invitadas a la sesión. La falta de conocimiento de la realidad y de las necesidades específicas de las personas con género y con sexualidades no normativas, ¿no? De las personas LGTBIQ y demás diversidades. Entonces, por este motivo hemos organizado estas 3 sesiones, estas 3 cápsulas informativas, y nada, desde aquí queremos agradecer a Manel Moreno, que también está aquí y que pertenece a la asociación Empoderats, a Àngels Massabeu, que es la doctora especialista en VIH y que ahora colabora con la asociación Empoderats también, a Mercè Ramos, que ha hecho la difusión para los compañeros del CIBE y es del SAI del Baix d'Empordà, y a José Yepes, que es el referente del SAI de Sant Feliu de Guíxols y del espacio LGTBIQ que pertenece a Santa Cristina y Platja d'Aro, y bueno, es el referente de nuestra área básica institucional de personas LGTBIQ. Nada, José, cuando quieras, estamos súper encantadas y bienvenido. Muchas gracias, Sara. Qué nervios. Pues para ir empezando, porque también tenemos una horita y un montón de cositas que me gustaría abordar. Empezar presentando un poco, digamos, quién soy yo, que soy psicólogo y trabajo en el Servicio de Atención Integral a las Personas LGBTI de Sant Feliu de Guíxols y en el SPAI LGBTIAQ, asterisco, hablaremos de todo eso porque quiero dejar un espacio también para poder conversar un poco, a medida de lo posible, de Castell-Platja d'Aro y Santa Cristina d'Aro. Y he querido centrar esta primera sesión en básicamente las cosas que hemos detectado en el marco de la diagnosis del Plan Comarcal por la diversidad afectiva, sexual y de género. iPhone de Pau. Vale, pues bien, si hay cualquier pregunta, cualquier duda y tal, os pediría si pueden ser al final, precisamente porque hay bastante contenido y me gustaría tratarlo todo en la medida de lo posible, porque solo tenemos una horita. Muy rápidamente deciros que tenemos una ley catalana, que es la Ley 11/2014, del 10 de octubre, para garantizar los derechos de las personas lesbianas, gays, bisexuales, trans e intersexuales y para erradicar la homofobia, la bifobia y la transfobia. Es una ley autonómica y tiene 2 grandes objetivos, ¿no?, que son sensibilizar y prevenir sobre el tema de la discriminación por razón de orientación sexual, es decir, quien nos gusta, por razón de identidad de género, por quienes somos, y razón de expresión de género, por cómo nos mostramos al mundo y cómo nos relacionamos con él. Hablaremos de estos conceptos en más detalle. Y deciros que también tiene el objetivo de atender a las personas que hayan sufrido, estén sufriendo o estén en riesgo de sufrir LGBTfobia. Para hacer, digamos, esta atención, digamos, a las personas que pueden estar sufriendo LGBTfobia, tenemos toda una red de servicios a nivel catalán, que es la red...
El text és tot jo. Espera. Bueno. Vale. No puedo silenciar... Ara avisem, Gepe, que tanquin micros, perdona, eh? Vale. Pues, això, tenim una xarxa de serveis a nivell de tota Catalunya i per això us mostraré una mica la pàgina web de la Generalitat en aquest sentit, no? Que tenim tota una xarxa de serveis. A veure si es carrega. A ver. Raquel, guapa, no presento res, jo. Ui. Vale, Vale, pues ara s'està carregant. Gajes del directo. Vale. Dir-vos això. Com podeu veure, tots aquests punts són diferents serveis d'atenció integral a les persones LGBTI. Aquí al Baix Empordà tenim el de Sant Feliu de Guíxols, el de Palafrugell i el del Consell Comarcal, el del Baix Empordà. El de Baix Empordà dona servei a tots els municipis de menys de 20.000 habitants, amb l'excepció de que a Castell-Platja d'Aro i Santa Cristina tenim un servei específic de l'Ajuntament que està en contínua coordinació amb la xarxa SAI. Llavors, bàsicament, el nostre objectiu és aquest. També ens ocupem de desplegar tot el que són les polítiques públiques a nivell LGBTI i dintre d'aquest desplegament està el desplegar el pla comarcal i està aquesta formació que estem fent avui. Dir-vos que per accedir al SAI és molt senzill, simplement s'ha d'enviar un correu electrònic a lgbti@guixols.cat, diversitats@santacristina.cat i diversitats@platjadaro.com, a un dels tres, vull dir, no als tres, i ja està. I és demanar una cita prèvia per parlar de tots aquells aspectes, no només LGBTI-fòbia, sinó que es vulguin tractar, rotllo, vull sortir de l'armari amb la meva família i no sé com fer-ho, no? Podem parlar d'això. Necessito recursos per fer el meu treball de recerca sobre el tema i no en trobo. Vull saber de sèries i pel·lícules sobre el tema i tampoc en sé. Doncs per totes aquestes qüestions ens podem dirigir al SAI, que al final és una porta d'entrada també a aquestes consultes. I la llei 11/2014 precisament també té un article dedicat a la salut, a l'àmbit de la salut, perquè és un dels àmbits, diguem, on les persones LGBTI, igual que totes les persones, han de passar, diguem, per la consulta mèdica i en aquest pas per aquesta consulta es troben numerosos reptes que des de la diagnosi del pla comarcal s'han observat. Maria Àngels Oliveres. Què he fet ara? Vale. Al pla comarcal s'han detectat diverses coses. Primer, s'ha vist que hi ha una pressuposició de que tothom és una persona cisgènere i una persona heterosexual. Abans d'entrar aquí, llavors haurem de parlar de què és una persona cisgènere i què és una persona heterosexual. Dir-vos que la llei catalana es basa en un concepte, que és el concepte de cadena simbòlica de la sexualitat, que determina que hi ha, diguem, dues formes de ser que són legítimes, que són complementàries, i tot el que queda fora d'aquestes dues formes de ser i de viure està problematitzat, patologitzat, vist com menys bo. Tenim que s'espera que les persones que són mascles, persones que neixen amb penis i testicles, cromosoma XY, més càrrega de testosterona, siguin homes, i per tant siguin homes cisgènere. Cisgènere és aquella persona que té una identitat de gènere que és la mateixa que s'espera,
Em diuen que no sent res. No sent res? Sí, sí, se sent Se bé, sent bé és puntual de la persona, Sí. Vale. Pues també dir-vos que això quedarà gravat. Llavors, si hi ha alguna part que voleu recuperar, estarà gravada. En tot cas, això, les persones cis o cisgènere són aquelles persones que tenen una identitat de gènere igual a la que li van assignar al néixer. Un exemple pràctic seria una persona que neix amb vulva, ovaris, tal, li diuen ets una noia, no? I comença tot el tema de comprar-li rosa, no? Que sí, cuidar i tot això, que tot això per sort està canviant, però sí que continuem assignant al bebè una identitat de gènere i continuem educant aquesta persona en comportar-se d'una determinada manera, no? I si aquesta persona finalment és una noia, serà una noia cis. I ja està, cisgènere. S'assumeix que totes les persones som cisgènere i no sempre és així. I el mateix amb persones heterosexuals. Una persona heterosexual és aquella persona que li agrada el gènere oposat en un sentit binari, no? En el sentit de xica gustat xico, xico gustat xica, bàsicament. I s'assumeix en la pràctica mèdica que totes les persones són també heterosexuals. Què passa? Que això com es detecta? Es detecta a partir de preguntar-li a les dones, en general, que a les consultes de ginecologia, però també en consultes d'atenció primària, preguntes de què fas per no quedar-te embarassada, no? Que és com, clar, si la persona no està amb una persona, diguem, que pugui deixar embarassada aquesta persona, doncs no pot ser, no? I si aquesta dona és una dona trans, no es podrà quedar embarassada. Llavors, clar, si assumim que les dones tenen sempre relacions amb homes i que són cisgènere les dues persones, ens trobarem en situacions que indueixen a l'error, no? I amb les persones trans, com heu vist, la identitat de gènere és diferent a l'orientació sexual i no sempre les persones trans són persones heterosexuals. És a dir, hi ha nois trans, que van néixer amb un cos de femella, amb vulva, tal, ovaris i tot això, però que són heterosexuals. És a dir, que els agraden les dones. Però hi ha nois trans que els agraden els homes. Llavors, durant les consultes, diguem, les persones que van participar a la diagnosi van dir que assumien que tenien relacions amb el gènere oposat, en un sentit binari, de nou. Llavors, això és un repte que ens trobem. En relació a la transmissió d'infeccions de transmissió sexual, ens trobem que quan les dones tenen relacions amb dones, a la consulta s'assumeix que no hi ha risc de transmissió d'ITS i sí n'hi ha. Sota aquesta pressuposició, a vegades no s'han fet citologies quan hi ha un risc de transmissió d'ITS en una sèrie de pràctiques. Això ho sabreu molt millor vosaltres que jo, que no soy médico, però bàsicament que existeixen aquests riscos, però hi ha dones que s'han trobat en la consulta mèdica que com no tens pràctiques penetratives amb un penis, doncs no et pot passar res. Clar, què sabem si la dona amb què està aquesta dona, en realitat aquesta dona té penis? No? Clar, no podem, si no ho preguntem explícitament no ho podrem saber. I entre homes s'assumeix completament que són promiscus, que tenen pràctiques d'alt risc en quant a la transmissió d'ITS i s'emeten judicis de valor amb independència de la seva vida sexual. S'interpreta tan aviat com diuen tinc sexualitat amb nois, s'interpreta que ja serà promiscua, que tindrà més riscos, que hi ha una sèrie de judicis de valor que les persones detecten que es fan precisament per les pràctiques sexuals que tenen. Llavors tenim les coses que fan referència a l'atenció directa, sobretot en referència a les persones trans, es fan preguntes sobre el seu cos, tot i que potser no tingui res a veure amb la consulta que s'ha fet, sobre
les hormones, sobre si s'han operat o no, sobre si pensen operar-se o no, i es demanen informació, inclús de forma reiterada, quan no tenen formació en el tema, com si la persona pacient hagués d'informar a la persona professional sobre aquests aspectes, no? Llavors, es genera com una situació molt estranya, que les persones trans que s'han trobat en aquesta situació és com que no saben exactament com processar-ho, què fer, no? Això sí que no ha sortit a la diagnosi, però fa un temps, fa alguns mesos, va sortir una notícia en un diari que hi havia un noi que s'havia trencat el braç, no? Tenia l'os per fora, no? Era un noi trans, i en comptes d'atendre'l ràpidament i tal, i tot això, mentre l'estaven atenent, anaven fent-li preguntes sobre la seva identitat, sobre si passava a operar-se, sobre no sé què, i és com, no té cap sentit fer això, però és una cosa que passa. I respecte a protocols, informes i diagnòstics, trobem que hi ha diagnòstics d'homosexualitat i transsexualitat, quan no hauria de ser un diagnòstic. Es pot entendre que en certs casos i en certes situacions que tenen a veure amb les hormones, per a persones que s'estan hormonant sí que sigui informació important, però en tant cas no és un diagnòstic perquè no és cap malaltia. Clar, des de 1990, si no m'equivoco, l'OMS va treure l'homosexualitat del DSM i l'APA, l'American Psychological Association, i després l'OMS també ha tret la transsexualitat del llistat de trastorns mentals fa relativament alguns anys, 2017, 2018, crec. Aquí l'any sí que em veia una mica, però sí que està tret, llavors no té cap sentit que ell sigui i continua sent, no? I en cas de persones, diguem, trans de nou, trobem que quan es crida la persona perquè entri a consulta, se l'anomena pel necrònim. El necrònim fa referència a aquell nom que ja no utilitza, que se li va assignar al néixer, però que ja no representa la persona, i que pot generar situacions, com veurem en un vídeo després, que són violentes. Llavors, que pot ser una qüestió que sigui menor, que, per exemple, a un noi trans que es diu Carlos, encara no tingui el nom canviat i es digui Movimento Berta, i li diguem des de la consulta per cridar a la persona, li diguem Berta, aquesta persona a l'hora d'aixecar-se se sentirà molt incòmoda, sobretot si hi ha persones a l'entorn. Què passa? Que a vegades això provoca, com es va veure en un estudi europeu, que la gent trans no torni a la consulta mèdica, iPhone... Pues... iPhone... Tens el micro activat. ¿Quién es? Yo es cada mitad. Cada día por reunión. Pues en un estudi europeu de la... Vale, ara ja està. D'un organisme de la Transgender Europe, es va fer un estudi a nivell de tot Europa, incloent Espanya, i una de les coses que es va veure és que l'accés a la salut de les persones trans estava molt vinculat amb quin tractament havien rebut. Què van veure? Que moltes persones trans, quan rebien aquest tipus de qüestionaments de la seva identitat, a vegades fins i tot dins de la consulta mèdica, de dir oye, me llamo així, o utilitza aquest pronom, no? Tal, i el personal mèdic negar-se categòricament, i la persona trans ja no torna a la consulta mèdica. I coses que serien molt senzilles d'abordar o que podrien fer un tractament precoç s'allarguen molt en el temps perquè no tornen a la consulta mèdica. Llavors, aquí hi ha una qüestió que pot semblar molt superficial, però no ho és. I
donades aquests reptes, sí que volia proposar algunes propostes d'abordatge, però que en tot cas no s'han de fer sí o sí ni res, sinó que estem aquí també per parlar-ne, perquè segurament des del vostre punt de vista tindreu més idees i més adaptades al vostre context que jo no conec. Llavors, pel tema de la pressuposició que són persones cisgènere i heterosexuals, és necessari integrar en les entrevistes diagnòstiques i en les propostes interventives la diversitat sexual i de gènere. Com es fa això? Integrant que les persones no són heterosexuals i cisgènere sempre. Una cosa que a mi em serveix molt és pensar sempre primer en els casos més específics, perquè els casos menys específics ja els tenim integrats. Per exemple, jo penso en el cas d'una dona trans lesbiana, com l'estic atenent? De quina manera estic atenent aquesta persona utilitzant els recursos, les eines, l'entrevista que jo faig servir habitualment, no? Seria una possible forma. Després, en relació a la transmissió d'ITS, és necessari que hi hagi formació en matèria d'ITS en relacions sexuals entre dones cisgènere, perquè assumir que no es poden transmetre ITS dona fe d'una manca de formació en aquest sentit, i una perspectiva de judici i acompanyament adequada a cada cas, de dir, vale, aquesta persona l'estem veient i estem interpretant que és una dona. Doncs el que seria, una pràctica que potser deixaria fora moltes persones seria preguntar què fa per no quedar-se embarassada. Potser això és una pregunta molt específica que podem fer més endavant. Començar primer en quin tipus de pràctiques sexuals de risc té, que potser no sap quines pràctiques sexuals de risc té i tenim l'oportunitat de fer una sessió de psicoeducació també, perquè moltes persones potser no saben que estan tenint pràctiques sexuals de risc, que, spoiler, totes són de risc, salvo la masturbació i ja està, no? Però això, respecte a l'atenció directa, cal formació en matèria de trànsit mèdic, específicament, perquè les persones trans, en el seu procés de trànsit, el trànsit que decideixin fer, a vegades és un trànsit jurídic o administratiu, de canvi de nom i tal i qual. A vegades és un trànsit social, en determinats cercles socials o ja de cares a la societat en general decideixen viure amb un gènere concret. A vegades és simplement un trànsit mèdic que té a veure amb consumir hormones, a vegades té a veure amb tractaments quirúrgics, a vegades no. Cada trànsit és un món, llavors no es pot tenir com una mateixa mirada per tots els trànsits, perquè és això, hi haurà persones trans que vindran a consulta, s'estan hormonant amb un cert nivell d'hormona, hi haurà persones trans que potser no s'estan hormonant i simplement, canvien la seva expressió de gènere, es maquillen, canvien la seva roba i tal, però això necessàriament tampoc vol dir que siguin persones trans. Potser simplement són persones que tenen una expressió de gènere que no és la que esperem. Llavors, s'ha de tenir en compte com això. I respecte a protocols, informes i diagnòstics, crec que és molt útil anomenar les persones pels seus cognoms, sobretot si cridem a persones que estan fora de la sala, i una vegada dins podem preguntar pel nom i els pronoms que utilitzi la persona. Hi ha persones que sabem que potser es queden com preguntant què és esto de los pronombres, no? Potser podem preguntar simplement pel nom i ja està, i esperar en la seva narrativa, com s'anomenen a si mateixes, quin és el pronom que utilitzen, sense fer aquesta pregunta al pronom. I integrar, la perspectiva de la diversitat com a positiva, no com una qüestió que pot sumar problemes, perquè sempre estem intentant abordar la diversitat com una qüestió que va vinculada a problemàtiques o que té possibles problemàtiques associades.
mai ens preguntem les problemàtiques associades que té la heterosexualitat, per exemple, pels nois, en el sentit de que genera la pressió de, diguem, de tenir sexualitat per reforçar la seva identitat masculina. No ens preguntem com és de problemàtica la heterosexualitat per aquest grup, no? Com a possible exemple, però no ens ho preguntem. Sempre ens preguntem les problemàtiques. Hola, Txell. Vale, ara ja estic localitzada. Doncs això, aquestes serien possibles propostes d'abordatge per a aquestes coses que hem detectat. I ara us voldria posar un vídeo. A veure... Vale, dieu-me si s'escolta, ¿vale? Vos estuviste ayer en casa, porque es Vale. Cecilia me llamó como 3 veces. 3 veces. Ella quería que yo le cuidara a los chicos. La remera se la saca, la pone en la silla, la mesa del comedor es terrible, es un aguantadero. Estaba todo lleno la mesa con... ¿Te quemaste? Mañana tengo turno con la ginecóloga. Hace mucho que no voy. Dame que cambio la yerba. No voy a sanar nunca. Mañana tengo turno con una médica. No sé qué hacer. ¿Qué tienes, médico? Pues sale de los 15. Karina Gutiérrez. Karina Gutiérrez está. ¿Te quemaste? Mañana tengo turno con la ginecóloga. Hace mucho no voy a verla. ¿Querés que te acompañe? Ya tengo turno con una médica. No sé qué hacer. ¿Por qué? ¿Qué te preocupa? Gutiérrez. Gutiérrez está. Ven y pasa. Cerra la puerta, por favor. Bueno. ¿Cómo estás? Bien, bien. ¿Cómo querés que te llamen? Lucas. Contame, Lucas, ¿por qué viniste? Segon, que això... Vale, no. Que s'està compartint el nostre vídeo. Vale, pues... Aquest era el vídeo que us volia ensenyar. I bé, ara vindria la part de preguntes, dubtes, consultes que podeu tenir. He anat una mica molt a la idea, hi ha coses que s'han quedat en el tintero i hi ha coses que segurament es podrien explicar millor amb més temps. Però sí volia això, anar una mica a la idea d'això que volia explicar i obrir torn de paraules, que crec que és el més interessant en aquests temes, no? Llavors, algú té... Hola, Xep. A mi, mira, m'ha cridat l'atenció, ¿vale?, de lo que has comentat, el tema
que esmenaves de que no se feien citologies en relació. Això me sorprèn perquè, de fet, el protocol és un protocol establert que, vull dir, que se fa automàticament. Vull dir que se me fa difícil pensar en quina situació se pot haver trobat la persona que ha manifestat que ha tingut aquesta dificultat, perquè això és un protocol com les mamografies, diguéssim. Vull dir que se fa cada 3 anys i les mamografies cada 2 en un rang d'edat X i, clar, me sorprèn que algú s'hagi pogut trobar aquesta situació. Evidentment, si l'expliques és perquè és així, no? Jo la reflexió que faig és que sí que crec que encara estem en una fase prèvia de començar a detectar aquests petits canvis o petites coses que podem fer per a no incomodar o per a facilitar el vincle a nivell sanitari. També comentar-te que nosaltres tenim un procediment administratiu on la gent pot fer constar el nom sentit, i això fa que aparegui en la llista. És a dir, que això és una cosa que, això farà cosa d'un mes, vaig tenir un noi a la visita i li vaig comentar, dic, guaita, perquè quan va entrar i ja em vaig adonar, evidentment, li vaig preguntar si com li agradava que li cridés, no? I moltes vegades ho fem, hi ha pacients que tenen un nom però els agrada que els diguis amb un mote especial i tu poses una alerta que tenim allà com per a recordar-te, perquè clar, tenim 1.500 usuaris, cadascú no se'n recorda, no? Poder venir un dia i te diu, no, jo prefereixo que me diguis Lucas, i no te'n recordes, doncs ho poses en alerta. Jo ho he fet així, no? Però concretament els noms sentits és un tràmit administratiu que poden passar per el taulell i crec que des de l'associació podeu fer aquesta difusió, doncs no se trobaran en aquesta situació que a vegades no és volguda, simplement tu agafes la llista i surts a fora i crides, ni t'hi has fixat perquè no te recordes els 1.500 usuaris o perquè a vegades fas d'un company i no hi saps que aquesta persona concretament és trans i encara no ha fet el canvi de nom i s'incomoda si li dius Eduardo i se sent Carme, no? És a dir, que això és una cosa per fer difusió i és senzilla, vull dir que és una cosa establerta, no? Les companyes que estan de la UAC ho podrien comentar, no? Però, vaja, jo crec que això és una dificultat que està superada dintre de la institució, ja està així fet, no? Clar, això és un exemple completament de bona pràctica, en el sentit de dir, estem tractant a les persones amb el seu nom sentit, no? I tenim aquest tema de les alertes, no? Per saber, diguem, amb quin nom podria la persona que tractéssim. I la veritat és que, o sigui, això també referit a allò de les titologies, mola molt que estigui protocol·laritzat i que es faci habitualment, però clar, si ho estem detectant a la diagnosi, vol dir que hi ha persones que s'ho estan trobant a nivell Baix Empordà. Llavors, clar, aquí podem reflexionar sobre quin tipus de desigualtat territorial també hi ha, en el sentit de dir en quins CAPs hi ha aquesta atenció, diguem, transpositiva i en quins CAPs per una qüestió de no tenir la informació, no per una qüestió de mala fe, en absolut. En quins CAPs no està arribant aquesta informació. Llavors, això potser també és una tasca més pels SAIs de detectar en quins CAPs faria falta que per exemple, enviéssim recursos o no. És que no ho sé, però si ho hem detectat a la diagnosi perquè ho han expressat així les persones, clar. També a mi el que m'agrada molt és fer el paral·lel amb les institucions educatives, sobretot instituts, perquè hi ha instituts que tenen projectes de centre, ho tenen superintegrat, que es parla habitualment, i hi ha instituts on mai s'ha parlat de qüestions com la diversitat sexual o com la promoció de la relació sana. I quan vas a parlar sobre aquestes temàtiques, t'ho trobes molt i dius, però si són instituts que els municipis estan al costat, doncs estan a les antípodes, completament. I clar, no és una qüestió tant de... O sigui, crec que és una qüestió simplement que la feina del dia a dia se'ns menja també. Avui tenim l'oportunitat d'estar moltes persones aquí fent aquesta formació, però hi ha moltes persones, que és això, 1.500 persones usuàries, és que són moltes persones usuàries. Llavors, ho entenc perfectament. Ja t'he dit jo que és molt difícil que tu dels teus 1.500 te recordis que hi ha el Lucas que se sent Carmen o el Juan que se sent Laura. Vull dir que
que realment jo crec que el millor per evitar aquest petit situació que pot generar un trencament del vincle és tan fàcil com fer difusió de que la gent pot canviar i posar el nom que sent, no? Així que això és una cosa ben senzilla i crec que des de les vostres associacions també ho heu de promoure i nosaltres, clar, internament, quan oferir l'espai en aquesta possibilitat, no? Llavors jo crec que hi ha hagut un canvi important amb el trànsit ubicat aquí, la unitat de trànsit ubicada a Girona, que ha sigut un guany per a tota la comarca, en el sentit de evitar que aquests usuaris se tinguin que desplaçar a Barcelona i és una cosa que s'ha fet molta difusió aquí dins de l'equip i no sé, vull dir, una de les preguntes anava per aquí, que te preguntaven si vosaltres també deriveu a aquesta unitat i en general és bona la resposta, estan contents els usuaris que se deriven. Una petita puntuació sobre aquest tema que estem parlant ara. La veritat és felicitar perquè la idea és molt bona i que aquesta pràctica es comenci a fer. Però la idea també d'aquest vídeo i tal, de dirigir-me pel cognom i tal, però per exemple en aquest cas fallaria si és una primera visita que encara no heu tingut el contacte, aquesta llista no seria operativa fins que no tingueu el primer contacte i aquesta persona us diu quin és el vostre nom sentit. Per això, tenir aquesta pràctica des del principi i feta sempre millora molt la primera entrada, que aquesta persona la primera vegada que hi vagi se senti amb la confiança de poder expressar-se amb comoditat amb el seu metge i després ja poder dirigir-se i amb aquesta llista em sembla una idea extraordinària que es tingui aquesta consciència i que es comenci a treballar. Però tinguent aquest protocol ja fet i institucionalitzat de funcionament sempre, ajuda molt, molt amb que la confiança sigui a dues bandes, que la persona després també se senti còmoda per poder expressar-ho i poder millorar-ho i que aquesta llista i aquesta d'allò es vagi creixent i es vagi adequant a la realitat dels vostres pacients. Evidentment, 1.500 persones és una barbaritat. Lo de la nota, la veritat és que em sembla una cosa molt senzilla i molt, molt útil. O sigui, sobre la pregunta que em feien sobre derivar a trànsit, us comento, trànsit podem derivar, diguem, tant des d'equipaments de salut com des del SAI, LGBTI, com des del CIAT, el Servei d'Informació i Atenció a les Dones, i de fet es pot derivar des de tots llocs, perquè es tracta d'un servei que és de porta oberta. En el sentit que les persones trans no necessiten una derivació per accedir-hi, sinó que poden escriure-hi directament. I això es fa així perquè, diguem, això és una cosa que s'està treballant, no? El fet trans ha estat molt patologitzat sempre, encara continua patologitzat, i una de les formes per garantir l'accés a la salut sense patologitzar i sense fer, diguem, que un metge o una metgessa decideixi si ets, perquè això ha passat, decideixi si ets prou trans o no com per accedir a l'hospital clínic passava, es feien entrevistes clíniques, diguem, on feien preguntes tan vintage com quan eres pequet, t'agradava jugar a futbol o a les nines? I clar, són preguntes que no tenen cap sentit, però en funció de la puntuació en aquest test, que es diu test de Minnesota, decidien si eres una persona trans o no. Si no eres una persona trans, llavors el que passava era que no accedies a hormones, que no accedies a canvi de nom a targeta sanitària, que no accedies al diagnòstic de disfòria de gènere, que malauradament encara es necessita per fer un canvi de nom i sexe registrals al registre civil, llavors tampoc podies canviar el DNI. Clar, llavors, per això es vol eliminar, diguem, aquesta condició de dir tu sí, tu no, aquest gatekeeping de portero de discoteca, i per això és d'això, de dada oberta. Què passa? Que a trànsit, ja us ho han comentat i tal, acompanyen a les persones trans i les seves famílies en aquells processos que vulguin engegar. Clar, no tenen una posició, diguem, diagnòstica, en el sentit de diagnosticar
Clar, al servei de trànsit no hi ha molta consciència, no, d'aquest servei. El que sí passa i he detectat des del SAI és que hi ha persones que arriben ja al SAI per fer el canvi de nom a la targeta sanitària, que ara ho explicaré això, o canvi de nom, diguem, i sexes registrals al registre civil, i ja venen, diguem que ja han anat a trànsit. El que passa molt amb el col·lectiu LGBTI, especialment jove, és que es mou molt per xarxes socials i totes aquestes coses ja les tenen com... O sigui, tenen molta informació. Hi ha vegades que les famílies no saben exactament què fer i tal, però la persona ja sap, tengo que ir a trànsit, tengo que tal, tengo qual, no? Això ha fet molta difusió a algun youtuber trans, no? Que és relativament conegut per aquí, per Catalunya i tal, i clar, això per una part fa que hi ha persones del sistema, per exemple, de serveis socials, que potser no coneixen aquest dispositiu, però que la persona ja el coneix, el que ja hi ha una situació una mica estranya, no? Poc comú. Però també fa, diguem, que es treguin molts de dubtes i moltes pors, perquè sí que és cert que aquí a Catalunya el model que tenim és d'atenció transpositiva, en el sentit de no problematitzar i no patologitzar la vivència trans, sinó acompanyar-la, simplement. I en altres llocs d'Espanya això no és així. Hi ha 3 persones que estan molt espantades de dir, bueno, voy con José para que me haga la entrevista y para que termine si soy suficientemente trans o no, ¿no? La persona es súper espantada y es com... No, en absolut. Sara, ¿volvías preguntar? Sí, tengo una pregunta. Nosotros con el ECAP, que es nuestra herramienta de trabajo, tenemos un estándar de codificación que es a través del código Z, que aparte de diagnósticos médicos, diagnosticamos también situaciones o necesidades de la persona, como por ejemplo caídas frecuentes, vive solo, ¿vale? O sea, un poco lanzando como la idea de que comentabas antes que algunas personas tenían el diagnóstico de persona trans o así. Entonces mi pregunta es, ¿qué consideráis vosotros como expertos y que trabajáis con personas trans en cuanto a la identificación en un diagnóstico o en un código Z que llamamos nosotros de esta situación de la persona, o sea, de que es una persona trans o no? Y luego otro melón que quiero abrir es que los únicos registros que tenemos es trastorno de identidad de género no identificado y trastorno de identidad de género en la infancia. A ver de qué forma se podría como trabajar en esto. Clar, aquí respecto a los códigos que ya existen, ¿no? Trastorno de identidad de género, claro, eso se tiene que cambiar. Eso no está actualizado claramente y supongo que vendrá ya de X, ¿no? Que no será algo que podáis hacer nada en este momento, ¿no? Creo que en estos casos, dado que también ponéis información que es relevante, como el tema de vive solo, se cae frecuentemente, ¿no? Que son cosas que no son patológicas, ¿no? Que no son tal, pero son información relevante a la hora de hacer diagnósticos. Si es relevante el hecho de hablar de que una persona está haciendo un tránsito hormonal, creo que es interesante ponerlo. La cosa es que sí tenemos que explicar a la persona, no. Si lo ve sobre todo en una hoja de, ¿no? Si lo ve, que entienda por qué está ahí, digamos, y que no tenemos que sabemos que eso tiene que cambiarse, porque ahora mismo no podemos, ¿no? Porque si no, lo que recibe la persona es que se trata de un diagnóstico, ¿no? Como muchas veces se pone, ¿no? Que no tiene nada que ver con el tema, pero se pone obesidad. Y no tiene nada que ver con el tema, pero se pone obesidad. Y es como, pero si he venido porque me dolía el dedo, no porque me lo he roto, pues, ¿no? Llavors, claro, en este caso, y dado que tenemos unas limitaciones que vienen de X, que de hecho el Departamento de Salud trabaja mucho con el área de igualdad, entonces tarde o temprano esto se va a cambiar. De hecho, hace poco, digamos, ha habido quejas por redes sociales sobre el tema. De hecho, o sea que es un tema que se acabará cambiando, pero ahora de momento yo
si tenéis que ponerlo, yo lo explicaría por qué. Y sobre tarjeta sanitaria, te he contestado, Sara, que no lo sé. Sí, gracias. Y sobre tarjeta sanitaria, actualmente el protocolo que hay para cambiar el nombre de la tarjeta sanitaria, aunque no se hayan cambiado el DNI, es pasando por el SAI. Es decir, que desde la área básica de salud o desde la consulta, si una persona hace esa demanda, tenéis que derivarla al SAI, porque desde allí tenemos un convenio con salud que hacemos el cambio de nombre a tarjeta sanitaria y también envían un certificado, que es un certificado de la Generalitat, que dice, este DNI corresponde a este nombre, aunque no esté cambiado, y entonces les facilita también los posibles trámites de cambio de nombre en el registro civil. Entonces, por eso se hace así. Pero hay un asterisco en esto, que me lo he encontrado con un caso de hace muy poco, que es que si la persona ya ha hecho cambios de nombre en el registro civil, pero no ha cambiado tarjeta sanitaria, el cambio de nombre de la tarjeta sanitaria es el habitual para todas las personas. El procedimiento es el mismo, digamos, por el tablero, ¿no? Por, ¿cómo se llama? Recepción, ¿no? Pues cambiarlo desde allí, como, digamos, una persona cisgénero. No hay problema. Pero si no ha cambiado registro civil, sí que se tiene que hacer a través de los SAIs. Y no sé si hay alguna pregunta más. No sé cómo No, os te diria. volia aclarir que els diagnòstics no els posa X, empresa, no? l'Institut Català de Salut, sinó que venen donats per un código una codificació de situacions, no només de patologies. Vull dir, no és una cosa inherent a l'Institut Català de la Salut. Vale. És a les codificacions que utilitzem en l'àmbit sanitari que sí que ens passava que a Sanitat havia diferents proveïdors que utilitzaven diferents codificacions i això va a la unificació, però que són còdics que s'utilitzen a tota Espanya. Vull dir que... I es podria generar alguna codificació nova sense canviar les que hi ha, però es podria generar alguna codificació nova? Se generen normalment codificacions noves, però això està en un altre àmbit, per sobre de nosaltres. Vale. No, clar, a l'hora d'abordar totes aquestes qüestions tenim les competències que tenim, llavors. Bueno, a l'actualitat hi ha molts de problemes en relació a la meva salut per les codificacions, la gent se queixa, perquè hi ha gent que, clar, nosaltres posar obesitat no és pejoratiu i hi ha gent que li molesta, igual que identificar un gènere, també jo crec que fins i tot és bo, perquè així quan tu veus el pacient i veus el diagnòstic, de seguida, si no te'n recordes, te'n recordaràs d'aquesta condició i tindràs més precaució. Penso jo que no és dolent, vull dir que també hem de treballar el fet aquest, a vegades, de la pròpia autoestima, vull dir que no sé, se poden millorar els còdics també, però crec que també hem de treballar l'autoestima de cada persona per a no tenir aquesta vivència personal d'agressió amb un còdic diagnòstic o una estadificació. Clar, en això hi ha tot un tema de debat de dir, bueno, és que potser hi ha moltes persones que tenen l'autoestima danyada per la pròpies situacions estructurals, d'assetjament, de violència, i això és com la punta de l'iceberg, no? Però crec que aquí el que noto és que hi ha com un cisma, una diferència entre com ho interpreta, diguem, el personal mèdic i com ho interpreta aquesta persona usuària. Què podem fer des de la nostra posició, sabent que aquestes categories ens estan sent útils, tot i que tenen algunes coses que s'hagin de revisar i tal, si ens són útils, crec que és interessant que els hi puguem explicar en quin sentit ho estem utilitzant, perquè estem facilitant que aquesta persona ho interpreti com ho estem interpretant nosaltres, que és l'únic que veig que podem fer en aquest moment. Sí, clar,
com comenta la Sandra, clar, és dolent ficar trastorn, clar, perquè no és cap trastorn, no? Potser un trànsit de gènere seria suficient, no? Crear aquesta nova categoria que comentava, però sí que si ve de dalt és més complicat. Però sí que, clar, jo penso molt, no? En utopies, no? De dir, aquesta persona, no? Utopia, aquesta persona que ve a la consulta mèdica, quina càrrega hormonal té, quina tendència genètica, diguem, té a diferents tipus de casuístiques, no? Com coses com molt personalitzades, que estem molt lluny d'això, no? Però jo penso en utopies. De dir, clar, hi ha persones que tenen una càrrega hormonal que no és la que esperaríem i reaccionen de forma molt diferent a moltes coses, ¿no? Llavors, però sin ser yo médico ni nada de eso. ¿Hay algún equipo especializado en acompañamiento a un niño que manifieste claramente su deseo de cambiar de género hasta la edad adulta? O sea, hasta los 15 años. Claro, el equipamiento especializado en este sentido es Transit. Es la unidad de referencia para hacer este acompañamiento. Que también sobre temas menores de edad y tránsito, especialmente cuando son muy peques, a los 4 o 5 años ya hay personas que están manifestando que se sienten o se quieren vivenciar de un género diferente al asignado. Creo que es importante entender qué quieren decir con eso. En el sentido de que yo siempre explico el mismo caso, de un niño, aparentemente un niño, que iba al cole quería ir con vestidos, ¿no? Y le decía a su familia, yo quiero ser una niña, yo quiero ser una niña, yo quiero ser una niña. Y claro, empezaba a preguntarle, ¿no? ¿Qué significa, no? Empezaban a indagar qué significa para esta persona ser una niña, ¿no? Y resulta que era su forma de hacerles llegar que simplemente lo que quería era vestirse de una forma femenina. Pero era su forma de decirlo, su forma de hacérselo llegar. Claro, con esta persona, pues, afirmar, digamos, esta expresión de género y acompañar a esta persona, que es un chico, solo que tiene una expresión de género que es femenina, pero no hará ningún tránsito de género. O quizás sí en el futuro, pero en este momento no, esa cuestión no está en su... Entonces, otras cosas que podemos hacer para, digamos, para acompañar a estas personas. Hay una asociación a nivel estatal que se llama Crisalis, lo pondré por el chat, Crisalis, que es una asociación que es de familias de menores trans. Y desde allí sí que pueden acompañar a las familias en entender qué está pasando, porque muchas veces las familias lo están viviendo desde ¿por qué le está pasando esto? No quiero que lo pase mal, tengo miedo, estoy haciendo lo correcto, no, toda una serie de dudas que son muy habituales. Y desde Crisalis, claro, son familias que han pasado por procesos similares, cada tránsito es un mundo, pero y la verdad es que la gente se puede sentir muy acompañada. Pero ¿Y la ahora derivación? mismo... ¿Jenny? Sí. ¿Cómo hago la derivación desde la consulta? Porque claro, te preguntan, ¿qué puedo hacer? ¿A dónde lo llevo? No lo puedes derivar al CESMIC, no lo puedes derivar al psiquiatra, no lo puedes... Entonces, claro, las mamás se quedan así como que, ¿cómo llegan hasta allí? Hasta Crisalis, por ejemplo, ¿cómo llegan? Claro, al ser un sitio de acceso abierto, simplemente o pasándoles el contacto o escribiendo al correo electrónico. Vale, ¿pudieras darnos el acceso, por favor? O sea, al correo, a la dirección de correo. Sí, me lo apunto para decírselo a Sara. ¿Habría algún problema con que hagas como el envío? Sí, perfecto, porque estoy pensando, el año pasado hicimos un mapeo de recursos comunitarios y de la comarca para personas LGTBI, entonces podemos introducirlo en el mapeo y tenerlo en el mismo documento como un recurso más. Vale, ya Sara y yo hemos hablado de trabajar en conjunto algunas cosas y nada, y nos interesa
También tener si a tenéis mano el esos recurso temas, para poder... perdón, podéis contactar con nosotros, que nosotros también conocemos, bueno, estamos en contacto con José, con SAI, con diferentes asociaciones de diferentes ámbitos a nivel catalán, de diferentes temáticas, y a través de nosotros también podemos pasaros la información de otros recursos que existen, como Crisalis o como cualquier otra asociación que pueda ser interesante para según qué caso. Vale, vale, muchas gracias. Claro, es que normalmente eso se sumará a la carpeta de activos de la intranet. Pues, claro, normalmente la dinámica, digamos, que suele ser en estos casos es de derivación, digamos, o sea, de hacer una derivación a otro equipamiento médico, tal, o entre servicios sociales, tal. Pero claro, este es un servicio un poco especial porque tiene esto, que pueden ir cualquier persona. Y de hecho, quiero decir, podría ir cualquier persona que quiera información sobre el tema, ¿no? Es un equipamiento médico, pero a la vez es un equipamiento muy en plan de puerta abierta, de puerta de entrada. Entonces, bueno, no sé si te he contestado, Jenny. Sí, sí. Sí, si le pasas el correo a Sara y bueno, y si Sara tiene contacto de ustedes, ya está, porque tengo justo una familia que hace poco me preguntó en consulta y claro, el niño justo tenía un vestido de Frozen puesto. Entonces yo, claro, cuando miro el nombre, se llamaba Noah y es que hay Noahs masculinos y Noahs femeninos. Y yo me quedé así como que no sabía ni cómo llamarla y entonces la mamá me dijo, no, es varón, es varón. Entonces yo, y después claro, me quedé un poco así como que cómo los ayudo, que me di cuenta que estaban desorientados. Claro. En estos casos, claro, también esto es anecdótico, muchas personas se ponen, muchas personas se llaman con nombres muy ambiguos en cuanto al género y claro, cuando les preguntamos nombre nos dicen Alex. Alex de Alexandra, de Alex masculino, Noah, claro. Entonces, sí, simplemente para estas personas, pues creo que el recurso, dado que sienten esta desorientación, quizás el recurso sería Transit, quizás, que podrán poner un poco nombre a todo, tal. Que igual simplemente es esto, es un chico que tiene una expresión de género femenina y ya está, ¿no? Pero igual es una persona que quiere hacer un tránsito de algún tipo. Pues no sé si queda alguna pregunta, creo. Yo creo que como son las 3, ¿no? Si hay alguna pregunta podemos contactarnos vía correo. Y nada, daros las gracias porque ha sido súper interesante. Yo creo que nos hemos identificado en muchas de las situaciones que has comentado, o sea que mil gracias a los dos, a Manel y a ti. Y nos vemos el próximo jueves 2 de junio para hablar de VIH y diagnóstico de la infección oculta. Si os parece. Muchas gracias a todas, a todos y a todos, si hay alguien que utiliza pronombre neutro. Y nada, hasta el próximo jueves. Pues muchas gracias por la asistencia y nos vemos la semana que viene.